L'Espai Jovent d'Escaldes-Engordany va acollir l'últim debat organitzat pel Fòrum Nacional de la Joventut. Els dos candidats més joves de les dues candidatures que concorren a aquestes eleccions a la parròquia escaldenca, Josep Maria Garrido per DA i Aleix Mañosas pel PS Més Independents, van ser els encarregats de defensar les propostes de les dues formacions. La participació dels joves en la vida pública de la parròquia va ser un dels temes principals. Les dues formacions consideren que s'ha de fomentar la participació de la joventut mantenint un contacte continu amb el col·lectiu. Sempre es pot potenciar. L'única manera que el jovent s'integri és que ho facilitis. És que cada vegada que hi ha d'haver alguna política que hagi d'implicar els joves és que els hi consultis, perquè si no sempre hi haurà aquesta franja d'edat amb la que el jovent diu que el jovent està desencantat, però és que històricament sempre ha estat així. La joventut jo crec que s'ha d'integrar més a la vida política de la parròquia, i això els volem ajudar creant nous enllaços amb el comú. Intentar treballar tots juntets a veure si ho podem tirar endavant, que no està fàcil la cosa, no està fàcil. Altres temes importants que van sortir al debat van ser l'ocupació dels joves, les propostes per fomentar l'esport i el dret de vot dels residents a les eleccions comunals. Sobre aquest últim aspecte, tant Garrido com Mañosas van coincidir que els residents amb més de 5 anys a la parròquia haurien de poder votar i van mostrar-se convençuts que les noves generacions d'andorrans donaran el pas per canviar l'actual marc legislatiu.